Som aquí, fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, pensarem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mal farem fugir. Per tu lluitarem. Cridem si vindrem. El món salvarem. Mai no ens rendirem. Veure per creure. La nostra central tèrmica fa servir l'energia que li proporciona un reactor nuclear, gràcies al qual podem generar milers de megawatts d'energia elèctrica. Aquí tenim la torre de refrigeració, aquí hi ha la turbina, l'alternador i, finalment, el reactor. Aquesta central és una de les més potents del món. Com a enginyer en cap, m'ocupo principalment de la seguretat. I per garantir-la, hem aplicat uns mesuradors en tots els nivells de producció, el disseny de la central, el seu funcionament i les fases problemàtiques. D'aquesta combinació de mesures de seguretat en diem defensa exhaustiva. I ara contestaré amb molt de gust qualsevol pregunta. D'això, senyor. Digues, Jeremy. M'agradaria saber si existeix algun procés atòmic per fusionar partícules virtuals i materialitzar-les al món real. Noi, això només passa a la ciència-ficció. Em sap greu. En Jeremy és un alumne exemplar, però és una mica somiatruites. Vaja, per què s'ha apagat ara? No és problema del projector, es deuen haver fos els ploms. Jo em penso que el Shanna hi té alguna cosa a veure. No t'esperis, només deu haver sigut un curtcircuit. Ot, m'ho he rumiat bé i et dono permís per muntar el grup dels fantasistes del Foxtrot. Sí! Els progressistes del pop rock, director. Però heu de deixar que s'hi apunti tothom que vulgui. Entesos, nois? Esclar, senyor director. Visca! El déu del rock and roll ens ha escoltat! Ei, si ens afanyem, encara podem fer les fotocòpies abans d'anar a dinar. T'hi apuntes, Jeremy? Ho sento, a mi el rock no em va gaire. A més, m'agradaria investigar això de l'apagada. Molt bé, fins després, Jeremy. Bon dia. Què passa, Jeremy? Ja saps que, si tens cap problema, pots parlar amb mi sempre que vulguis. Que estrany. Com és que no em sento? Ho he d'aclarir. Elisa? Elisa, tu em reps bé? Perfectament, Jeremy. Que hi ha algun problema? Aquest matí a classe se n'ha anat la llum i, pel que sembla, el sistema elèctric de l'escola no va del tot a l'hora. Digues, et fa l'efecte que el Shanna hi té res a veure? No se sap mai. No has notat res d'estrany, Lyoko? No, aquí tot està tranquil. Igualment passaré l'escàner. Si el Shanna ha activat alguna torre, aviat ho sabrem. Ei, on vas? Doncs al menjador. Avui per dinar hi ha cols de Brussel·les. Saps què són? Sí, però no sé quin gust tenen. Són bones? Quin fàstic! Ot, quin on em portes de cap, ja? Estem buscant un bateria pel grup.
Si algú li interessa, ens fa falta un bateria. Té, té, té. A veure, xocolata calenta, no? Caldo tampoc, que és com aigua bruta... Ei, que has triat el caldo! Va, home, que no és tan dolent. Aquesta maquinota s'ha tornat a espatllar. Potser ha tornat a fallar el corrent elèctric. Tanta moïna? Doncs sí, vull investigar una mica més. Si ens busques, serem a la sala. Tenim les proves pel grup? No es pot negar que tens estil. Toques heavy metal, oi? I tant! M'encanta! Em sap greu, Emmanuel. És que busquem una cosa una mica més tradicional. El següent... Hola, nois. Ei, Noemí, no en tenia ni idea que toquessis la bateria. Mira, una mica... Sempre m'hauria fet gràcia tocar en un grup. Molt bé, doncs. Endavant. Molt bé, Noemí. Val més que deixem de buscar. No trobarem ningú millor. Hmm. 400.000 volts en una pilona d'alta tensió? Això no és normal. Aelita? Hi ha res de nou? En realitat, no. Ah? Aelita! Això és cosa del Shanna. N'estic quasi segur. Explica't. La llum no para de saltar a tot el col·legi i la pilona de fora accedeix al voltatge normal. Podria explotar. I quin interès hi té el Shanna? Jo em faig la mateixa pregunta. Sorpresa! Ja sé que els meus amics i jo no som benvinguts, però... El meu pare ha dit que s'hi podia apuntar tothom que volgués, oi? No patiu, jo mai de la vida em faria d'un grup de marges com vosaltres. Però resulta que en Nicolat toca la bateria. Ah, sí? I què toca, les olles de la mama? Nois, jo me'n vaig a la fàbrica. Ja us tindré al corrent. En Nicolà, de bateria del nostre grup? Ni parlar-ne, per molt que en sàpiga. A més, la Sissi només ho fa per fastiguejar-nos. Potser per una vegada no ho ha fet amb malícia i has de reconèixer que en Nicolà en sap molt. Molt més que la Noemí, això és segur. Només li falta pràctica, és qüestió de temps. Sí, ja, potser un parell o tres d'anys. Ah, sí? Doncs pareu bé l'orella. Si agafem en Nicolà, ja us podeu anar buscant un altre guitarrista. Doncs per mi, si no l'agafem, ja us podeu anar buscant un altre cantant. Si la Sissi pretenia embolicar la troca, ho ha aconseguit. Ei, nois, no us faria falta un trombó? Eh?
Aelita, abans se n'anà la llum, hi ha cap novetat? Tenies raó. El Sean s'ha despertat. L'escàner ha trobat alguna cosa. El Sean ha activat una torre al sector del desert. Me n'hi vaig ara mateix. Vigila molt, Aelita. No pateixis. Sembla. Mira, Jim, és que volem fer un grup de rock i no pas una orquestra d'instruments de vent. D'acord, venim de seguida. Ho sento, t'haurem de fer la prova un altre dia. Sí, home, i què més? No us penso deixar en lloc si no m'agafeu de trombó pel vostre grup. Tranquil, que estem arribant. Les intencions del Shanna. Quan hagi reunit prou voltatge a la pilona, el deixaran a tot de cop. I on el vol fer anar? A la central nuclear. Per provocar un curtcircuit i... Oh. No puc tallar el corrent. I això ho he intentat tot. No m'hi havia trobat mai amb això. La pilona pot arribar a acumular 1 milió de volts. Quan arribi al màxim, el Shanna ho farà esclatar tot. Això és un atac nuclear. No creieu que la situació ens sobrepassa? Què vols dir, Yumi? Que si no ens en sortim a Lyoko, tota aquesta zona quedarà devastada. Hem d'avisar la gent. Estàs boja? Que no veus que obririen una investigació i ens interrogarien? Ho hauríem de revelar tot. Si descobrissin el Shanna, això ho desconnectarien. I perdríem l'Elita, ja ho sé. Però hi pot haver una catàstrofe nuclear. Entesos. Fem una votació. Qui està a favor d'avisar? Jo. Jo en contra. I jo. Ho sento, Aelita. Crec que no podem córrer un risc tan gran. Voto a favor. Hem d'avisar. Hem empatat amb 2 vots a favor i 2 vots en contra. Per tant, no ho direm a ningú. No hi estic d'acord. En aquest cas ho hem de dir a tothom. Jo també tinc dret a votar, no? Esclar que sí. Així ja no hi haurà empat. Llavors, voto a favor. Ah? No vull que hagi de morir tanta gent només per salvar-me a mi. Moltes gràcies. Això espero, company. Ja ho tenim. L'escàner ha trobat la torre que ha activat el Shanna.
Es troba al sector del desert, a prop d'un oasi. Ja sé on vols dir. Allà, a l'altra plataforma. No ho entenc. La central funciona amb normalitat, però no hi ha llum a la ciutat. Tot i així, no pateixin. Tenim tot el personal mirant de solucionar-ho. Em sap greu interrompre, senyor director, però és qüestió de vida o mort. Escolti'm bé. Ja sé que li semblarà una bestiesa, però m'ha de creure. La central nuclear està a punt d'explotar. No m'ho puc creure. Què passa? On és la torre? De moment no la veiem, però segur que hi és. Mireu les freqüències del Shanna. Convergeixen totes aquí. Vinga, nois, ànims. Si ja gairebé ho teniu, l'heu de trobar de pressa, que la pilona aviat arribarà al límit. Jeremy? El director i el doctor de l'Acra no m'han volgut creure. Doncs ho tenim negre. La càrrega de la pilona ja ha arribat al 85% i no trobem la torre enlloc. L'he trobada. Eh? Ens hem deixat enredar. Aquí no hi ha aigua, és una superfície falsa. Vaig a veure què hi ha sota. Mireu! Vigileu! No suporto aquest coi de gans! Aelita, et volen a tu! Corre! Aelita! Gràcies per salvar l'Aelita. Però no anem bé. Ja hi ha un 95%. El Shanna aviat podrà atacar la central nuclear. Com dius? Que algú farà servir el voltatge acumulat en aquesta pilona per fer explotar la central nuclear. No es quedin de braços plegats. Facin alguna cosa abans no sigui massa tard. I tu com ho saps, tot això? Vinga. Endavant! Fusió! Ànims, ara no em pots fallar! Ulrich, que t'has tornat boig! No! Afanya't! La pilona ha arribat al 98%! Tu, Aelita. Un superordinador en una fàbrica? Un món virtual? Que sí, li juro, m'ha de creure! Ho aconseguirà. No!
punt per tornar al passat, Hot? Vinga, nois! Un, dos, tres i... Ho dius per en Jim? Molt bé, nois. Toqueu amb tanta energia que podríeu fer esclatar una central nuclear.